Què tal, Martí? Hola, Antoni. Jo una mica constipat. Estic baix de defenses, doncs com el Barça. Doncs jo una mica envellit. Perquè el partit d'ahir em va escurçar la vida com els paquets de tabac. Sí. Saps allò que diuen que un paquet de tabac t'escurça 20 minuts la vida? Després d'això d'ahir vaig quedar... El Sergi Roberto el van entrevistar, diu, estamos muertos. Doncs jo igual. Va ser un partit absolutament caòtic, va passar absolutament de tot, és molt difícil. Hi ha dies que la crònica tens l'espai que tens, i a vegades dius, ostres, han passat poques coses i has d'estirar una mica. I ahir va passar tantes que va inclús quedar curta pel fotimer de coses que van arribar a passar allà. Sí, sí. Hi ha testimonis que jo vaig estar dient amb el 2-2, dic, podem guanyar-ho. De fet, teníem moltes més ocasions que el Betis, però és que el Betis a la segona part no en va tenir, no? Però, no, i després del que va passar a Bilbao, i tal com anava el partit, podia passar qualsevol cosa, no? En el sentit positiu, el resultat, el caràcter, perquè venien de Bilbao i venien de superar un 1-0 i un 2-1, o sigui que realment van demostrar caràcter, no? Messi, que va fer 3 assistències de gol. O sigui, moltes vegades hem dit que sembla com si l'equip es posés el club a l'esquena, però és que ara ja és gairebé un jugador que es posa el club a l'esquena. Eh? És que, a més, veient ahir la convocatòria, els equilibris que havia de fer Setién, aquest canvi de sistema, que no saps massa bé si és perquè realment creia que era un impuls o una revolució per l'equip, o és que realment no tenies gaires més peces per triar i havies de jugar amb això, però un Messi que, a falta de poder marcar gol, que això també... Està barallat una mica amb el gol, és curiós, mira que això ell no ho diries mai, però li està passant. Bueno, excepte que, clar, si et fan un penal, que se t'emporten, com aquell qui diu, a casa, i no el xiulen, ja m'explicaràs, no? Va ser la cirereta d'un partit, arbitralment, bueno, molt, molt dolent. Sí, no. L'Iturralde, que ara és comentarista, a la SER, i va dir, diu, després del penal aquest no xiulat a Messi, diu, ja es pot dir oficialment, diu, és el pitjor arbitratge de tota la temporada. Bueno, diu, això... És difícil veure una cosa pitjor que el que hem vist avui. Home, hi ha una cosa pitjor que l'arbitratge, que és un tití ahir, o sigui que va deixar marcar el segon gol, o sigui, es va estar mirant, no?, Fekir, allò com jugava, sí, no? Sí, és bo aquest tio. És bo aquest tio, bé, mira com avança, mira com entra a l'àrea, mira com em xuta, bueno, o sigui, no tinc paraules, i després molt baixa aportació dels laterals, Semedo i Júnior, Vidal no va tenir el seu millor dia ahir, o sigui, si li sumes el fet que el Barça té moltes baixes, i no, allò de les 16 fitxes només de professionals en el... li sumes que els que sí que poden jugar no tots estan donant el nivell que necessita el Barça, realment és un miracle que continuï depenent d'ell mateix per guanyar la Lliga. Sí, estem parlant molt de l'estil i de més, però ara per ara l'única cosa que compta és sumar els 3 punts i de fet Setién ho va reconèixer. Ara és quan tracta de guanyar, gairebé com sigui, però guanyar. I després, quan ja tinguis una mica més efectius, doncs a veure si el joc pot ser una miqueta més vistós. Va. L'Espanyol va guanyar els primers 3 punts a casa. Sí. És cuer, però ha escurçat un punt la distància amb la salvació. És molt bèstia, eh? Aquest triple empat d'equips que ara mateix baixarien, no? Que prefigura un final de Lliga bastant... Sí, i a part és molt angoixant perquè estem tot just al començament de la segona volta, però gairebé han quedat 4 equips només per 3 posicions de descens i un que es salvarà. Per tant, podem tenir un final molt agònic de la temporada i encara estem al principi. De fet, és curiós perquè Abelardo, amb un joc que tampoc ningú li discuteix absolutament res, ha sumat ja més punts. Ell n'ha sumat 8 que els que va sumar Gallego, que en va sumar 5, i que els que va sumar Machín, que en va sumar 5. Déu-n'hi-do. Ahir no vaig veure el Madrid, tu el vas veure? El vaig veure, sí, estones, així una miqueta de cua d'ull. Va golejar, però va millorar? No, gaire. En la seva línia, va activar-se a partir del gol de l'Osasuna. I, de fet, és el Madrid aquest que coneixem de Zidane, que és bàsicament penjar pilotes a l'olla i que algú la remati. I són jugadors bons, i la rematen, i se'n van a dintre, però tampoc no és aquell Madrid que dius en qualsevol moment pot caure, igual com va caure el dia de la Real Societat. A veure què passa a la Champions quan arribi, a veure quin sitio es trobarà, però bé, això encara ens queda bastant perquè arribi. Què et va semblar l'1-10 de l'equip femení del Barça? Home, des d'un punt de vista blaugrana, evidencia la superioritat de les jugadores i que aquest és un equip que té molt bona cara i que realment el projecte és molt sòlid. Des d'un punt de vista de la competició, no tinc gaire clar que una final d'un torneig que vol ser prestigiós pugui acabar-se amb un 10-1. Em sembla una miqueta escandalós i que no convida gaire a promocionar
una competició de nova creació, com és la Supercopa de les Noies. Però això és un problema, diguéssim, d'estructura futbolística del futbol femení a Espanya? Home, sí, tenint en compte tots els problemes que hi ha, inclús per poder firmar aquest conveni col·lectiu, que ara, a més, va haver-hi una plantada durant 30 minuts, els jugadors no van voler jugar protestant per aquesta negativa, és molt complicat. I clar, clubs com el Barça, que tenen molt potencial econòmic al darrere, se'n surten molt bé. I tot i que la Real Societat era la vigent campiona de Copa, que no estava malament, però és un problema de fons que tardarà bastant de solucionar-se. L'Atalaya Arroyo, avui entre línies, li ve a dir a l'entrenador de la Real Societat que, bueno, que està bé queixar-se, però que també està bé intentar fer un millor paper. En fi, sí. Va per gustos. Bueno.